Avui intentarem saber quina és l'edat més recomanable perquè els nens i nenes comencin a tenir mòbil. També sabrem com funciona un nou dispositiu que assegura que pot acabar amb el dolor menstrual i coneixerem la cara més digital de l'actriu Anna Saún. Let's get it on down. Qui té mòbil d'aquí, de vosaltres? Jo. 1, 2, 3... Tu ho fas... Per què? Perquè sense voler li vaig tirar el mòbil al vàter a la meva germana i m'han castigat. Estàs castigada sense mòbil fins... No ho sé. No ho saps indefinidament. I els que teniu mòbil, des de quan el teniu i per què us el van comprar? Bueno, pues a mi, jo fa que el tinc un any i me'l van comprar perquè jo ja baixava sol de casa i per si em passava alguna cosa per localitzar-me o si estava bé. I tu, Júlia? Jo també una mica com el Roger, també l'utilitzo perquè com ja vaig sola, doncs clar, me'l van donar i igualment que les meves amigues també tinguin, doncs la meva mare es sent més segura si jo vaig amb mòbil. I quin ús li dina? Per què el fas servir, per exemple, tu? Jo l'utilitzo per fer fotos, jugar i comunicar-me i res més. I els que no en teniu, les que no en teniu, quins arguments us han donat? Quan el tindreu? A mi, jo probablement el tindré l'any que ve i els meus pares no me l'han donat encara perquè creuen que jo de moment no el necessito i l'any que ve potser vaig sola i me'l donaran. I tu? Jo, igual que la Camèlia, i també perquè el meu germà el va tindre a principis de primer d'ESO. I amb la gent que en té, llavors, com us comuniqueu amb els amics que sí que en tenen? Bueno, doncs jo tinc un iPod i amb l'iPod em puc comunicar però només als llocs que hi hagi wifi. Però ho portes bé? Sí. I quan el tindràs, tu? L'any que ve, com el meu germà. Al primer d'ESO ja em donaran el mòbil. Paciència, per tant. Aquí tenim només una part de la història, però és un tema on els educadors i, evidentment, els pares també hi tenen molt a dir. Hi ha moltes opinions, és un tema molt actual i ho hem intentat resumir tot plegat. Aquí ho teniu. En aquesta classe de primer d'ESO només hi ha un nen que encara no té mòbil. És cap als 11-12 anys quan els pares es comencen a plantejar si compren un telèfon mòbil als fills. En els últims anys hem notat que els nens s'apropen al mòbil o tenen mòbil abans que no ho tenien fa potser 4 o 5 anys. Si el pati abans estava molt centrat en la pràctica esportiva, doncs en aquests moments molts nens continuen també jugant, però d'altres prefereixen compartir estones amb el mòbil. L'edat bàsica per tenir un mòbil és l'edat en què el nen o la nena és responsable per mirar els continguts i saber què és el millor què és el que més li convé. Pares i professors tenen un paper clau a l'hora d'ensenyar-los com s'ha d'utilitzar el mòbil, un dispositiu que els obre la porta al món digital, però també als riscos que s'hi amaguen. Per fer l'educació vial, tu no deixes el nen sol que travessi el carrer. Primer l'acompanyes, després li deixes una certa distància i quan ja n'està segur, el deixes travessar. Passar de 0 a 100 és donar-li un mòbil i dir fes el que vulguis. A diferència dels pares, ells han crescut en contacte amb la tecnologia, però això no és garantia que en facin un bon ús. Pot provocar molta addicció i fins al moment de crear molta mala concentració, no tenir atenció a res més, no fer vida social, que no sigui amb la gent que tens a nivell virtual. Sí que saben fer anar les eines, sí que són molt àgils a l'hora de moure's per menús o per passar pantalles, però en canvi els hi falta tot un seguit de criteris i de saber en quines situacions estan en perill, estan en risc o estan en una zona més segura. Els experts adverteixen de diferents riscos que es poden trobar a internet. Alguns estan relacionats amb la seguretat dels nens, com el ciberbullying, el contacte amb desconeguts o la possibilitat que arribin a compartir imatges explícites. Intentem que quan se'n van a dormir el deixin en un lloc més o menys controlat. És important posar límits. No és fàcil trobar-los o saber-los aplicar. Crec que tindrà un mòbil quan sigui capaç de demostrar que és responsable per poder-lo tindre. I moltes vegades els dius, però vigila el que mires, O, vull dir que jo crec que ja hi haurà una educació feta, no?, de cara a com poden utilitzar el mòbil.
És cert que els nens i les nenes cada vegada avancen més precoç l'edat de tenir un telèfon mòbil. Però bé, no té per què ser un inconvenient, si se sap utilitzar correctament. I si els pares no donen una obertura molt àmplia de tots els continguts. S'ha de restringir, s'ha de pactar, s'ha de tenir unes normes i sobretot uns horaris. Van fer com un tipus de contracte raro, no? On ficaven totes les normes allà, em ficaven tot el que havia de seguir. Jo crec que el podria utilitzar una mica menys, perquè estic tot el dia amb el mòbil. Hi ha vegades que l'utilitzo més o menys, als patis i tal, a casa, a les nits, potser, però normalment sí que faig un ús més o menys responsable. Fer sortida a un incendi d'habitatge. Ens informa que quema un contenidor al carrer. Així és el simulador que ha de servir perquè els bombers de la Generalitat puguin fer pràctiques virtuals durant la seva formació. L'han creat 6 estudiants de grau superior en videojocs i oci digital. El bomber ha de decidir de quin temps disposa, saber si hi ha víctimes, acordonar la zona i entendre quines són les prioritats en cada cas. Tot sense posar en perill cap vida, a través d'aquest simulador que permet recrear situacions d'emergència. Aquesta setmana a Barcelona s'ha pogut veure com podrien arribar a ser les habitacions d'hotel en un futur. L'espai es transforma totalment perquè el client pugui interaccionar amb els continguts que vulgui a través d'una aplicació, com per exemple organitzar la ruta de l'endemà amb mapes en 3D projectats a la paret o repassar les fotos del viatge en grans dimensions. Es tracta d'una prova pilot que ha fet el grup Otusa, que no descarta començar-ho a aplicar aviat als seus establiments. Aquest és l'aspecte del nou iPhone 7, que s'incorpora al repertori de colors que hi havia fins ara. És totalment vermell, en honor als 10 anys de compromís amb la iniciativa RED, que recapta diners per al Fons Mundial amb l'objectiu de combatre la sida. També han presentat un nou iPad, que millora la pantalla, processador i preu respecte a l'iPad Air 2. I entre les novetats que ha presentat la companyia nord-americana aquesta setmana, també us destaquem Clips, una nova aplicació per editar vídeos i fer petits muntatges de música i fotos per poder enviar als nostres contactes o compartir a través de les xarxes socials. L'hem vist fer de biòloga en plena crisi laboral i de parella a Porca Misèria. I també la coneixem per ser l'empresària més poderosa i més malèfica de la Riera. Anna Saún té moltes cares. Avui en volem descobrir el perfil digital. Anna, entre rodatge i rodatge, quina és la teva app imprescindible? En tinc una que és el Pinterest, que m'agrada molt, fer el xafarder. Molt. Gadgets, invents, des de coses d'anar de càmping fins a nusos, coses de cosir. L'última cosa que estem fent és que amb la gran es volia fer un capçal de llit i llavors vaig dir, doncs mira, hi ha algunes coses allà al Pinterest i va escollir un capçal que era allò amb una espuma, amb uns botons que estaven enfonsats i ara estem treballant amb això, no? I els jocs, t'has enganxat algun? Em vaig enganxar amb un d'aquells que tenies el teu propi hort i tenies bestiar i llavors havies d'anar administrant qui et feia ja... Tenies prou llet, tenies prous bistecs, tenies prous enciams... Bueno, va ser una bogeria. I llavors vaig dir, prou. O sigui, a la que jo veig que m'enganxo alguna cosa ja ho he de deixar estar. Anna, com sona el teu mòbil? Pim-piribirim, pim-pim-pirim, pim-pim-piribirim. Aquesta és una melodia bastant habitual. No et confons quan sona un mòbil igual? Jo tinc això del flash, que em va molt bé. Què vols dir, això del flash? Bueno, això que quan sona també il·lumina. Perquè a vegades, quan el tens en silenci, o al bolso, va bé perquè et veus la llumeta on és. Si no, passes hores buscant el bolso, a veure... Està sonant i sé que és aquí, però no el veig. En canvi, amb la llum m'ajuda. Quina és l'última foto que has fet? L'última que he fet, no sé... A vegades faig fotos de papers, de paperassa, de coses que no em vull endur. Mira, l'última que he fet és d'un sac, d'una botiga, perquè necessitava la referència. Coses així pràctiques, no són artístiques. Guardo les que m'envien. Per exemple, aquesta, que les totes. Ets el meu home i jo. Ets tu? La de la barba és aquí jo. Mira, ens vam intercanviar els papers. I acabem amb un vídeo. Quin ens pots recomanar que t'hagi agradat? Bueno, el veureu, és una noia amb un nas pintat, però que quan es posa a ballar trobo que és tan real que acabes veient una dona ballant. I, bueno, em va fer molta gràcia.
I les meves nenes també van riure molt. Comencem el repàs de les xarxes d'avui, igual que la setmana passada, però no exactament. Aquest vídeo intenta reproduir què hauria passat si hagués estat una dona la que hagués estat interrompuda pels fills en plena entrevista en directe. The future of South Korea really hangs in the balance. Oh my God, is that a bomb? And it'll be interesting to see how the North reacts to this new shift. Per cert, els autors del vídeo, que ja acumula 17 milions de visualitzacions, són Jono and Ben, una parella d'humoristes que presenten un programa d'humor a TV3. La TV3 neozelandesa, això sí. Una prova més de l'energia que desborden els més petits de la casa, fins i tot quan haurien d'estar dormint. Això és el que van descobrir els pares d'aquests dos bessons nord-americans amb aquest vídeo. En les imatges accelerades que han gravat amb càmera nocturna, es pot comprovar que aquella nit els nens no tenien son, precisament. Els pares hi acaben entrant, però ni així aconsegueixen parar-los. Tornem ara cap a Catalunya perquè aquesta setmana el músic lleidatà Pau de Pons, amb molta gràcia, ha fet una versió de la cançó Despacito de Luis Fonsi. Paquito, Paquito, no toquis l'opito, estiga't els collons, que no veus que transito. Posa una cançó bona, que aquesta és una merda, aquest del Pau de Pons fa temps que no l'encerta. I no és l'única versió carregada d'humor que ha fet Pau, com podreu comprovar al seu canal. Posa una cançó bona. Això de fer versions de Despacito ja és tota una tendència a internet. Uns altres youtubers que s'hi han sumat amb èxit són Keunam i Ermoti, que ja acumulen més d'1 milió de visualitzacions amb la seva interpretació de la cançó. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. El que la fa particular és que canten imitant les veus de diferents personatges famosos. Mamma mía, déjame sobrepasar tus zonas de peligro. I Despacito és precisament com arriba aquest tren a una estació de l'estat de Nova York completament coberta de neu. El tren sorprèn sobretot els que l'esperaven a l'andana, però la versió en càmera lenta també ha sorprès a la xarxa, on ja acumula 11 milions de visualitzacions. I acabem el repàs d'avui amb una d'aquelles històries on la música ens ajuda a tornar a fer les paus amb la humanitat. John Sean O'Malley és un pacient australià amb demència senil. Normalment el seu estat d'ànim és més aviat amarg, però tot canvia quan es posa la música del seu cantant preferit, Elvis Presley. What do you think about the picture quality? Looks like she's been done that. What definition? Like she's right there. Like she's right there? Yeah. Així és com van anunciar l'arribada als cinemes fa unes setmanes de Rings, la preqüela de la pel·lícula The Ring. La terrorífica protagonista pren vida sortint d'un televisor en plena botiga. Queda clar que aquesta simulació formava part d'un muntatge per fer promoció d'aquest film de terror amb un toc d'humor. Avui, però, us parlem d'un altre tipus de simulacres que, gràcies a la tecnologia, ajuden a avançar la humanitat. Fuera. Sisplau. Afortunadament, aquesta situació no és real i des d'aquesta sala han controlat tot el que ha passat. Tots ells són docents que amb una tauleta a les mans han pogut alterar el ritme cardíac del pacient i provocar-li un infart de cor. A l'altre costat hi ha els estudiants, una metge a punt de llicenciar-se, una futura infermera i una auxiliar. I així ha començat tot.
Hola, Maria. Què li passa? Doncs que m'ha començat un dolor aquí al pit. Què li havia passat? Algun altre cop? No. Això? Una professora parla simulant la veu del pacient. Una altra ordena les reaccions del malalt i totes les ordres estan connectades a aquest monitor on es veuen reflectides les constants vitals. Es tracta d'una nova metodologia educativa en què els professors plantegen un cas clínic que els alumnes han de resoldre. Us deveu haver fixat que el pacient que tenen estirat a la llitera no és de carn i ossos, però poc li falta. És un simulador que reacciona pràcticament igual que un ésser humà. A la cama té incorporat un dispositiu que està connectat al sistema de control i que converteix aquest maniquí en un ninot monitorat que reacciona amb respostes fisiològiques. Amb aquesta metodologia és la forma de poder apropar els nostres alumnes al màxim al seu futur entorn laboral sense posar en risc la vida del pacient. És a dir, que fem simulacions, poden actuar sense por perquè al final és un maniquí o a vegades és un actor i després quan aquest alumne ja es converteix en professional i va a l'hospital o en el cas dels metges fan la seva residència a l'hospital, realment ja tenen uns coneixements adquirits que a la nostra època això no era possible. El simulador, per exemple, és capaç de respirar, de tenir més o menys temperatura o que els estudiants li puguin subministrar el medicament per via intravenosa. Per tant, pot escenificar la majoria dels símptomes de qualsevol patologia. Entres molt amb la situació real, no? Li està passant el que sigui en el cas i s'ha d'actuar. I llavors el fet d'estar en medicina i amb auxiliars t'ajuda encara més a posar-te en situació. De fet, el que fan especials aquestes simulacions és que per primera vegada aglutinen les 3 branques mèdiques i fan que estudiants de medicina, infermeria i auxiliars aprenguin a treballar junts en una situació d'estrès. Lo más difícil es el pensar si lo estás haciendo bien o no, si realmente le pasa a un paciente real, si mi forma de proceder es la mejor, la del equipo, si el equipo lo estamos haciendo bien, si no... L'exercici, que dura entre 10 i 15 minuts, està gravat des de 2 punts de càmera diferents que permeten que es pugui retransmetre en un altre hospital i que la resta d'alumnes puguin seguir l'avaluació per després fer-ne junts una reflexió. Un exercici que ajuda molt als futurs professionals. I més amb els comentaris que et fan després, que jo, per exemple, m'he deixat de preguntar una cosa tan simple com al·lèrgies i una companya meva m'ha dit recorda't això i crec que ja no se m'oblidarà per als següents casos. Aquí tenim simuladors d'aquest tipus, però altres punts del món han apostat per simular intervencions quirúrgiques o fins i tot parts. So they thought that their prayers would travel to heavens with the smoke. No cal que pugeu el volum de la tele, aquest vídeo és així. La noia es diu Maria, és russa, té 28 anys i a la xarxa es coneix com la Gentle Whispering. El seu canal de YouTube acumula 300 milions de visualitzacions. És la reina d'un fenomen cada vegada més estès a la xarxa. That helps to drive out evil spirits. And we're going to try and do that right now too. Es tracta de l'ASMR, que significa Resposta Sensorial Meridiana Autònoma. Sabem que la definició no és gaire clarificadora, però la traducció a la xarxa són milers de vídeos penjats a internet que tenen un únic objectiu, relaxar-nos. I la forma com ho volen aconseguir és molt curiosa. La Gentle Whispering s'ha convertit en un referent d'aquest fenomen i ho fa de diferents maneres. Xiu-xiueja a la càmera, emet sons repetitius o simula fer un massatge. Cada vegada hi ha més persones arreu del món que practiquen aquest mètode de relaxació online i el fenomen també ha arribat a Catalunya. A la xarxa és la Little Watermelon i és una de les poques persones que practiquen l'ASMR en català. Una experiència que, quan la va descobrir, reconeix que li va semblar un pèl peculiar, però que sense saber com, s'hi va quedar enganxada. Jo personalment ho vaig trobar per YouTube per casualitat, i YouTube americà, i al principi em va semblar molt estrany. Sincerament, em va sobtar una mica, sobretot perquè parlàvem d'aquella manera tan estranya, tan dolça i tan lenta, no? I pensava, però aquesta gent que té un problema deu ser... Però després em vaig adonar que seguia mirant-ho,
i em anava relaxant, em anava dormint, allò que et quedes, saps? Molt confortable. I cada nit ho posava per dormir i doncs fa poc m'hi he posat jo, perquè m'ha agradat el tema i per què no? De fet, aquest mètode de relaxació va adreçat a persones amb problemes d'insomni o d'estrès, però diuen que no tothom és capaç de sentir els efectes que provoca. Si sou dels escollits, això és precisament el que podríeu arribar a sentir. Hi ha gent que se li posen els pèls de punta, hi ha gent que simplement s'adorm, vull dir, es queda tiesa, hi ha gent com jo que sento com aquí, al mig del cap, que em relaxa tot el cervell. Per elaborar un vídeo d'ASMR és indispensable tenir un micròfon d'alta qualitat, capaç de captar tots els sons per subtils que siguin. I per sentir-lo, cal posar-se uns bons auriculars. Amb tots els requisits a punt, només cal que remeneu una mica per internet per trobar-ne 1000 exemples. Aquesta és la reina dels pinzells, una de les youtubers d'ASMR més prolífiques i creatives de la xarxa. Altres se centren únicament en el fregament dels cabells. O proposen acariciar la cara o tallar la barba de l'espectador. Fins i tot, alguns practiquen l'ASMR a través de videojocs. En qualsevol cas, us deixem al vostre criteri anar a un spa per relaxar-vos o entrar a YouTube i deixar-vos emportar per aquest nou fenomen. Don't you just love getting your period? I know I do. It's a great time to do everything I son of a bitch! Oh, the pain is unbearable! El vídeo està fet en to de paròdia, però qui ho pateix sap de quin tipus de dolor estem parlant. Una empresa israeliana ha decidit posar-hi remei amb un dispositiu que vol desactivar el dolor menstrual només prement un botó. Es tracta del Livia, una tecnologia portable que actua sobre el sistema nerviós. L'aparell té 2 elèctrodes que s'enganxen a la zona on fa més mal i que envien impulsos elèctrics al cervell. Now, here's the important thing to understand about this. The brain can only receive one signal from any part of the body at a time. D'aquesta manera, expliquen, el cervell es manté ocupat i no pot rebre el senyal del dolor. El dispositiu té 24 nivells per regular-ne la intensitat i la bateria dura fins a 15 hores seguides. L'objectiu és evitar que s'hagi de recórrer als medicaments per conviure amb les molèsties de la regla. Not only does Livia reduce pain more effectively than medication does, it does it without the use of medication, so that you don't have to worry about any side effects. El producte va néixer gràcies a una campanya de micromecenatge a la xarxa que va tenir una gran resposta. En menys d'un any ha aconseguit recaptar 13 vegades més la quantitat que demanaven. Una aposta tecnològica per passar d'això a això. Doncs així hem arribat pràcticament al final del programa d'avui. Recordeu que teniu més Generació Digital a Catalunya Ràdio amb l'Albert Murillo els dissabtes a la mitjanit i que quan vulgueu ens podeu trobar a les xarxes socials. Us hem reservat l'últim minut del programa per ensenyar-vos això. Així sona l'últim tema que el grup Pentatonix ha penjat a YouTube. Més de 6 milions de persones ja han vist aquesta màgica versió de l'Imagine de John Lennon, interpretada per aquesta formació nord-americana que no fa servir cap instrument més enllà de les seves cordes vocals. Els Pentatonix estrenen nou disc, el 9è, i ja han guanyat 2 premis Grammy. Amb ells us deixem fins la setmana que ve. Adéu-siau! Say I'm a dreamer, but I'm not the only
only one. Not the only one. I hope someday you'll join us.